La lluna de la muntanya, la lluna que més m'agrada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. És una lluna molt neta, és una lluna molt clara. Com és de clara la lluna de la muntanya. La lluna de bosc i fageda, la lluna sense germana, la lluna de creure i mirar-nos a la cara. La lluna de la ciutat és una lluna gastada, és una lluna molt trista, és una lluna llunyana. Qui pot mirar a la lluna amb una mirada franca? És un luxe innecessari, és a la teua de casa. Si la mires, et portaran un cabinet per l'espalda, et robaran la cartera, la muller i l'esperança. Però jo penso en la lluna de la muntanya. I en sèrio, hi ha alguna cosa que jo no he vist encara. Penso en un món on els homes es miraran cara a cara. Cada paraula que diuen serà més que una paraula. Penso en la lluna, la cosa que ves m'agrada. La vida llavors tenia una gràcia molt sutil. Ai, com